Bona tarda, benvinguts. Jo seré molt breu aquí, tot i que el programa fos de 15 minuts, tranquils, que en 4 minuts o 3 ho tindrem enllestit. La primera cosa, a mi fa il·lusió avui estar aquí, però quan us veig a vosaltres dic, home, jo què us haig d'explicar del pacient crònic i l'atenció primària, si segurament sereu més vosaltres que jo mateix. Però en tot cas, com que el programa era aquest i jo estic molt agraït de fer-ho, us presento només 4 flaixos perquè puguem compartir, no? Fixeu-vos-hi, el tema de la cronicitat és un tema relativament innovador. Sembla que hauria de ser a tota la vida, però els que segurament van ser els pioners en el nostre àmbit més proper, doncs fixeu-vos, estem parlant d'aquest document que és del 2010, per tant tampoc fa tant de temps. No? I ara hi ha realment un moviment molt intens arreu. Pràcticament totes les conselleries han fet estratègies, algunes doncs, comencen a preocupar-se fins i tot comptant exactament això que ens representa, quants pacients tenen. Això no passa. Podem passar a la següent? Molt bé. Un exemple més d'alguna de les conselleries. I per exemple, fixeu-vos aquest detall, és curiós. Aquest és el congrés de l'abril del 2013. Aquí estem parlant del 5è congrés. Si mireu congressos de les grans societats, estem parlant del congrés del número 1, el que menys és el 30, el 40, el 50. En canvi, en aquest cas concret, doncs estem en el 5è congrés. Què vull dir amb això? Que això és una preocupació relativament recent. Passem a la següent. Que, evidentment, com us deia, totes les conselleries se'n preocupen, però també a casa nostra, i en aquest cas doncs l'Albert Ledesma ens ha fet una pinzellada, no es tractava d'explicar-ho perquè ja ho coneixeu molt bé, però que està ben reflectit en els documents, en el pla de salut, etc. Passem a la següent. Però si entrem una mica més amb el pacient crònic i l'atenció primària, tot això és una mica fals, perquè el pacient crònic no és ni dels uns ni dels altres, però en tot cas, si ho haguéssim de repartir o de separar una mica, hi ha uns quants elements que segurament estem d'acord tots. No? Bueno, el nostre entorn és el que és, estem en un país envellit i que cada vegada ho serem més. En l'àmbit de les consultes és evident que els pacients crònics ocupen una part molt important de l'espai assistencial, que la llei de dependència que en un moment donat ens podria haver donat un cop de mà, doncs la situació avui real és que està aturat i veurem això doncs, el que pot representar. Que ja tenim evidències molt sòlides de que els abordatges, quan es fan no des d'un sol àmbit, sinó es fan des de molts més àmbits, tenen èxit, són eficients, i per tant això ens ha d'obligar a anar canviant la nostra manera de treballar. Per tant, aquests abordatges cada vegada sí o sí hauran de ser en participació de tots, que van lligats també a tenir a disposar de sistemes d'informació que ens donin totes les possibilitats que avui en dia tenen, i segurament encara tenim molt camí d'això, i que ens permetran aquests mateixos sistemes avançar en el que és la traçabilitat del pacient i saber, que alguns et diuen al radar, saber cada moment què està passant i a on. No? Passem a la següent. Bé, aquesta és una situació que explica molt bé la importància en el futur del que és el pacient crònic i sobretot l'acumulació de múltiples patologies. No? Estàvem acostumats, i el que ens havien ensenyat a la facultat era que un pacient tenia una malaltia i sabíem què fer-lo, però ara ens trobem en una situació que no és ben bé aquesta. Passem a la següent. Per tant, a més de tot això, estem en un context que tothom està preocupat, com no pot ser d'una altra manera, per el que és la solvència o la sostenibilitat del sistema. Per tant, haurem de fer amb menys recursos més coses diferents del que fèiem fins ara. I això també és un estímul i alhora és una oportunitat. Com us deia, la primària té una càrrega assistencial molt important, però no només la primària, els llits dels hospitals, els pacients que estan ingressats, les urgències i fins i tot el consum de recursos de forma global dintre del sistema sanitari doncs és molt alt i a més creixent. Per tant, aquesta estratègia en la que tothom hi participi és l'estratègia d'èxit. Passem a la següent. Però la realitat d'avui en dia és que no ho estem fent, o almenys no ho fem d'una forma generalitzada. Hi ha molt camp a córrer. És veritat que hi ha experiències puntuals fantàstiques i que les hem de saber aprofitar i posar-les en valor i estendre-les, però en la globalitat del sistema encara ens queda molt recurs. També és veritat que avui en dia encara el pacient crònic no està ben introduït en el currículum de les facultats. I per tant aquesta també és una mancança o una oportunitat de millora.
I el mateix passaria en el programa SMIR. Si ara analitzem els programes de formació MIR de medicina de família, de medicina interna o de qualsevol altra especialitat, veureu que el pacient crònic segurament no té l'espai que hauria de tenir. I aquesta també és una debilitat. Per tant, com podem combatre o millorar tot això? Doncs evidentment amb formació. I una de les experiències és aquesta que avui us presentem, no? Però no només amb formació, sinó que aquesta formació ha d'anar acompanyada de tenir lideratge, de canviar les organitzacions. Per tant, aquí intervenen altres factors, sistemes de pagament, informació, etc. No m'hi estendré, però que és evident que això no va sol. I fonamentalment un canvi de xip en el que ja no podem seguir fent nosaltres sols el que fèiem fins ara, sinó que ens haurem d'acostumar a treballar tots plegats amb un objectiu comú. Si passem a la següent. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo no sé si vosaltres compartiu o no, però des de l'atenció primària vivim això com una oportunitat per poder fer millor les coses que ja estem fent i sobretot per fer aquelles que fins ara no estaven fent i que hauríem de fer per la millora de la salut i del pacient i si més no per complir també els objectius del pla de salut. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que aquest mestratge ens pot ser d'utilitat i almenys jo així ho espero i us animo a tots que hi participeu. Gràcies.